bandera silenciosa, font de la Serera, bladar del famèlic, coloma missatgera, flor de les 4 estacions, cadència perllongada, ropatge del cor nu, torxa de la foscor, darrere l'alè del nàufrag, estel del desterrat, sol que enllumena l'ombra, bresca del rusc, demà del que espera, arquiris de bonança, vivència universal, aljub de frescor única, bé més valuós que l'or, secreta delectança. Això i molt més, molt més, molt més, ets tu, esperança. Veig la negror del dany mullant la gravi, amb tenaç persistència. Veig el llamp fent senyals cada nit i cada dia, juntar-se les avespes en eixams. Terra nadiua i terra estranya, veig afonar-se dins la sang. Pobres més pobres, borrallons més negres, ennegrim la tonada de la fam. Veig el delicte sense condemna, l'ofensa sense defensa, el dol pujant costeres i costeres, i l'angoixa esclant-se contra l'aire, tremolant. Veig on anem, l'onada que es penteja, el ramatge ja en terra, el fruit vessat, l'amor perdut, a tomballons les mares, sense un racó de pau per a plorar. El cel podria ser més clar, més blanc, més ample, la terra més fèrtil, transparent l'aigua tèrbola i pur l'aire contaminat de fums letals, però ho vol d'altra manera l'home pròdig en insistència d'esclatant dissort. Voraç, enveninat, idòlatra del raig fins l'alenada última, atia el foc, abrusa els possibles camins de la concòrdia, fa del blanc negre i de la bogeria ardència vermellenca, fogonets de cruentíssimes batalles. I així mai no podrem atansar plàcids la bonança suau d'un cel més clar, més blau, més ample.
perquè en ser fang benigne que no canvia, la seva condició mai no enemiga. Gràcies pel clar, també tèrmol horitzó de ma vida, perquè essent veu rebel tinc un cor dòcil, tanyellet, fruint-se la tendresa. Gràcies per eixe do i per tan íntim missatge que l'expressa, perquè sabent-me feble no recule contra l'espror tenaç que el món traspua. Gràcies per apropar-me la vorera de la criatura nua, perquè abans de la llàgrima, en el brum de la tristor humana, m'hi comprove. Gràcies, Déu meu, per la rodoladora gota de sal on sone. Gràcies pel que em donares o negares, per la rosa flairant, per l'espina, per una sola gota d'esperança, complint-se o ja complida.